Una de les primeres peticions de dimissió, en aquest cas sense èxit, va anar dirigida al menorquí Francisco Fernández Tarrés. Podem acusava el gerent de l'empresa pública Citipsa de tenir relacions dubtoses amb constructors menorquins. Tenemos la petición de cese de esta persona porque nos parece que es algo de la vieja política y que no se da una buena imagen a la ciudadanía. Qui sí que va ser cessat al setembre de 2016 va ser Lluís Segura, director de l'advocacia de la comunitat, per haver retirat l'acusació pública contra Jaume Matas en el cas Òpera i pel palauet de l'expresident. El partit morat, però, elevà la petició de cessament a la consellera Pilar Costa, en considerar que coneixia amb anterioritat la decisió de l'advocacia. Haurien de fer autocrítica. És vera que han fet dimitir el director de l'advocacia, és un pas que considerem que pot ser correcte, però que no pot amagar l'errada que ha tingut el govern. De moment, el vicepresident Vial Barceló es manté el càrrec, malgrat les pressions del seu soci i els acords pel canvi, a causa de la crisi oberta pels contractes amb Jaume Garau. En Vial Barceló no ha de continuar perquè considerem que genera una feblesa en el govern i genera una desconfiança de la ciutadania cap als acords pel canvi, cap a totes les forces progressistes. Podem insisteix que l'estabilitat del pacte depèn del fet que Barceló assumeixi responsabilitats polítiques.